experiència molt xula que esperem que l'any que ve es pugui repetir i que guanyem. Hem tingut la mala sort de tirar un penalti al travesser i pues, intentarem l'any que ve guanyar-la. Estic molt contenta perquè mai m'esperava que guanyéssim la Copa Catalunya i esperem que l'any que ve també la guanyéssim.